Bones! Anem a aprendre com iniciar i parar el servidor Apache. Anem a obrir una consola PowerShell i comencem fent una instal·lació del servei Apache. Anem a la ruta de l'executable i definim els paràmetres -k install. Executem i comprovem que la instal·lació ha sigut correcta. Anem ara a executar el monitor d'Apache, un fitxer executable que està a la carpeta bin. Veiem que ens situa una icona a la barra de tasques. En aquest cas veiem que el servidor està parat i a partir del monitor podem encendre l'Apache. Ara el que farem serà copiar la ruta on estan els executables d'Apache i l'afegirem a la variable path de l'entorn de l'administrador. Això ens permetrà executar el servidor en el terminal independentment de la ruta on estiguem. Anem a les variables d'entorn, escollim la variable path, fem editar i afegim la ruta de l'Apache. Un cop fet, li donem a l'OK, tanquem les diferents finestres i ara anem a obrir els serveis de Windows. Podem observar com tenim Apache instal·lat com un servei i que actualment està parat. I veiem l'opció de Start, de començar. Des del monitor també podríem iniciar el servidor web. I des de dintre de la finestra de serveis també. Ara el que farem serà iniciar el servidor web des de comandes, utilitzant netstart i el nom del servei, que és Apache 2.4. Anem a la finestra de serveis del Windows, anem a accions, refresquem i observem com l'estat del servei és funcionant, running. Amb el botó dret podem fer la parada. Ara veiem des del monitor com està encès i també el podem parar. Tornem a la consola PowerShell i ara escrivim netstop i el nom del servei, que és Apache 2.4. Executem i veiem com s'ha parat. Tornem a la finestra de serveis de Windows, refresquem i comprovem que el servei Apache 2.4 ja no està funcionant. I des del monitor també ho veiem. Apretem l'opció Start i podem veure com ara el servei s'ha iniciat. Refresquem un altre cop la finestra de serveis i veiem
l'opció Running. Anem a comprovar-ho al navegador, si el servei web està funcionant. Escrivim localhost i perfecte. Surt el missatge de It works. Ara anem a parar el servei. Apretem l'opció Stop. Veiem que el servei s'ha parat. Ho comprovem amb el monitor i anem a mirar-ho també des de la consola. Però ara utilitzarem una comanda que es diu getService. Posarem el nom del servei que volem comprovar. Li diem el nom del servei i el seu estat. Per això escrivim name, coma i status. Podem veure que el servei Apache 2.4 està en un estat de parat. Anem al navegador web, esperem uns segons, actualitzem i la pàgina It works ja no ha d'aparèixer. Ha d'aparèixer la pàgina no s'ha pogut connectar. Ara anem a iniciar un altre cop el servidor mitjançant la comanda netstart i el nom del servei. I comprovem com efectivament el servei ha començat. Anem al navegador, refresquem i tornem a veure la pàgina de It works. Fins aquí hem vist com iniciar i parar el servidor Apache per diferents camins. Una salutació i fins aviat.